passe la paraula ara per últim a Juan José Català, que és soci cofundador de Mentakers i assessor d'ACELEC, de l'Associació d'Empreses Instal·ladores de València, que ens parlarà de la ecoinnovació en la PIME, en la xicoteta i mitjana empresa, i quines són les oportunitats per a aquestes empreses i, sobretot, com d'important és saber aprofitar-les. Molt bé, bueno, en primer lloc, moltes gràcies a l'organització, a l'Ajuntament, per donar-me l'oportunitat de participar en aquesta taula i amb tot l'honor, en aquest cas, representant ACELEC. ACELEC és una organització empresarial de les més grans de València, jo diria que en número d'associats la més gran, més de 800 empreses, i quasi totes, la majoria, la immensa majoria, són pimes, com d'alguna manera és el teixit empresarial de la Comunitat Valenciana i d'Espanya, en definitiva. Diríem, per posar una mica de números, diríem que les pimes representen, com ja sabeu tots, el 96% del número d'empreses que hi ha a Espanya, però a nivell de PIB no arriben pràcticament justet al 60%. I que precisament la ecoinnovació és una oportunitat, i parlo d'ecoinnovació, s'ha parlat d'innovació, però parlo d'ecoinnovació perquè penso que és una oportunitat perquè precisament guanyin terreny en la participació del PIB del que són les empreses xicotetes. Diríem que l'ecoinnovació, si ho agafem com una perspectiva holística, seria d'alguna forma, molt simplificada, seria que tota activitat industrial representa una despesa de recursos, tant energètics, matèries primes, i té una empremta ecològica sobre el mig ambient. En aquest cas, l'ecoinnovació seria aplicar una estratègia o una cultura fins i tot empresarial en tota la definició dels processos de l'empresa que va dirigida precisament a que no només l'aspecte no sigui negatiu, sinó que sigui fins i tot positiu pel mig ambient i pel planeta. Quasi res, no? Sobretot si parlem de pimes, quan el tema del curt termini, les urgències estan presents en el dia a dia i els problemes que hem de lidiar cada dia són immensos, no? Perquè al final els empresaris de les petites empreses han d'atendre a molts problemes quotidians. I llavors parlar del futur a vegades és una mica complex. Jo intentaré ser pràctic. De fet, m'havia preparat uns slides i el que faré és que els evitaré i aniré a la funcionalitat. Jo diria que, aviam, en aquest món complex global, que li parlem, el fenomen VUCA, volàtil, incert, complex i ambigu, hi ha tres certeses. El present i el futur és cada vegada més digital, és cada vegada més descentralitzat i cada vegada més descarbonitzat, o ha de ser així. I les pimes tenim una funció fundamental. Pel número que representem i de forma agregada el que aportem a tot això, hem de posar-nos les piles en aquest sentit d'anar a cobrir d'alguna forma aquesta sostenibilitat, aprofitar-nos del que és d'alguna forma la societat, com se composa la societat i l'economia. En cap moment jo desbuncaré el factor econòmic de l'aspecte mitjambiental, perquè en aquest cas va tremendament unit a través de l'ecoinnovació. Si ho mirem des d'un aspecte global, la descentralització representaria que les pimes en el seu conjunt, d'una manera coordinada i cooperant, que ja s'ha comentat, tenen força i han de tenir més força. A nivell de digitalització, jo diria que la digitalització moltes vegades podem pensar que és una amenaça perquè pot ser més propietari de les grans empreses. Jo, en canvi, penso que és una oportunitat de les petites per reduir el gap que hi ha entre una gran organització i una petita empresa. Per què? Perquè tenim una informació al nostre abast que no hem tingut mai en la història, que aquesta informació la podem aprofitar per rentabilitzar la nostra gestió i que, d'alguna forma, la digitalització estarà present en qualsevol sistema sostenible. Perquè, al final, hem de treballar en dades, tenim accés a les dades i mesurar les dades és el que ens permet millorar. Allò que no es pot medir no es pot millorar. El qual jo, d'alguna forma, dic, ara a més s'ha parlat del Next Generation, tenim partides destinades específicament a la digitalització de les pimes, penso que és una oportunitat per aprofitar-les. I la tercera, que era descarbonitzada. Jo crec que no cal parlar més de la descarbonització perquè s'està parlant tota l'estona. Des d'un aspecte energètic i més vinculat a l'activitat nostra, de les empreses instal·ladores,
Descentralitzat seria el model de comunitat energètica que s'ha presentat ja. M'ha facilitat una mica la tasca perquè tu has fet un exemple perfecte del que és una descentralització, que d'alguna manera passem d'un sistema centralitzat de grans xarxes de distribució a un sistema de microxarxes intel·ligents, on la digitalització és fonamental perquè es puguin gestionar. I aquí la cooperació entre les diferents empreses o unitats és bàsica. O sigui que aquesta cooperació i aquest treball en xarxa és fonamental. A nivell de descarbonització està clar que el món cada vegada és més elèctric, sempre i quan l'energia elèctrica, la font energètica sigui renovable, si no, no, malament. O sigui, tenim que desgasificar-los mica en mica, perquè el gas és una energia de transició, i tenim que descarbonitzar-los. O sigui, tot el que són elements fòssils els tenim que anar eliminant. I després, ja d'alguna forma, dit això, també s'ha parlat de la simbiosi industrial. En definitiva, la simbiosi industrial seria aplicar en un polígon un model similar al que seria la comunitat energètica. És un intercanvi de recursos, ja no només d'energia, sinó de matèries primes i fins i tot de residus que es valoritzen. I això ja entraríem en l'economia circular. I això, les pimes han de participar. A més, això és productiu, és rendible. Al final, una empresa, sigui gran o sigui petita, és com una taula que té 4 potes. Hi ha una part de les persones, que les persones és el primer factor, i si les persones no creuen en el procés o en el model, és impossible arribar. La part dels processos, que és d'alguna forma intentar fer-los el més sostenibles possibles, aplicant tecnologies, innovació o ecoinnovació. La part financera, per una banda, sí, són recursos econòmics que hem d'aplicar a inversions, no despeses, inversions. Tot això ha de ser amortitzable. I aquí tenim ajudes, subvencions, hem comentat, i després la pròpia financiació que ha de fer a nivell privat l'empresa. I després al final són els clients, que és el mercat que t'ho ha de comprar. I aquí tenim l'oportunitat de ser diferents. Precisament les pimes, una cosa tenen és que no treballen en volums, els marges no són relativament grans i si el volum del negoci no és gran, no hi ha benefici. En canvi, la diferenciació o el valor afegit és una estratègia potenciadora de PIME. I jo crec que una estratègia basada en la sostenibilitat cada vegada té més clients, té més acceptes. El mercat està cada vegada més conscienciat a nivell general. Per una altra banda, jo diria que les pimes, els seus principals clients no són els usuaris finals. La majoria de les pimes treballen, sobretot, els seus clients són altres empreses, més grans, més petites, i aquí podíem entrar, no vull estendre molt perquè ja el temps limitat, en la cadena de subministre. O sigui, cada vegada més grans corporacions del món de l'alimentació, del món de la química, del món de la indústria automòbil, com pot ser la Ford, cada vegada exigeixen més a la seva cadena de proveïdors passar per una sèrie de processos eficients. O sigui, aquí es parlava de renovables, però sobretot també d'eficiència. O sigui, l'eficiència no només a nivell energètic, que per això nosaltres també tenim solucions i serveis, sinó eficiència en quant a la despesa d'aigua, la despesa d'energia per suposat, despesa de matèries primes i tot el que seria recuperar, convertir residus en valors. I cada vegada serà una constant més valorada per aquestes empreses dintre de la seva cadena de proveïdors, amb la qual cosa és un avantatge competitiva i comercial. I després també, com ja s'ha parlat del món de l'energia, aquí les solucions que nosaltres podem aportar des de la nostra associació sobretot és que ja no podem pensar, abans deien que la digitalització i l'electricitat mai han estat tan lligades, és veritat, nosaltres som empreses instal·ladores d'electricitat i telecomunicacions i ambes coses van totalment unides, perquè hem de gestionar d'alguna forma aquesta electricitat de la manera més eficient possible. O sigui, reduir la demanda energètica fundamental i després que l'aportació mínima se pugui cobrir en renovables. I tot això ho fem. I per això la figura moltes vegades d'aquell instal·lador de barri, de petita empresa i tal, o de l'electricista ha de canviar per un format, que és el que estem fent, mica en mica, cap a la gestió energètica.
el mesurar, també s'ha comentat aquí, doncs mesurar d'alguna manera quals són les càrregues, els consums, on es produeix d'alguna manera una possibilitat de reduir aquest consum i després tot una mena de cobrir-lo en un subministre el més renovable possible. Aquí s'ha parlat i jo simplement volia fer aquest èmfasis. Penso que he parlat de sostenibilitat, de factor econòmic, de productivitat i també de recursos, i no m'he quedat molt més temps. I gràcies a vosaltres perquè m'heu facilitat una mica la tasca. Jo abans comentava que, clar, el dia a dia és complicat i tenim que atendre moltes coses, els empresaris, els petits i tots, no? Però penso que en el tema de l'empremta de CO2 ens empretarem per la butxaca. A través de la butxaca reaccionarem. I la butxaca diu que hi ha unes tasses. I les tasses, les empreses aquestes grans que contrataran empreses més petites han de reduir la seva empremta a base de la suma de tota la cadena de valor. Aquí està el tema. I quan comenci a apretar... O sigui, no me vull estendre. Simplement, quan es toqui la butxaca, les coses funcionen més ràpid. La consciència està clara i tots som bona gent i tots tenim consciència, però quan ens apreten la butxaca les coses van més ràpid. Moltes gràcies. Si voleu, és que ens hem passat ja de temps, si voleu podem discutir ara durant el catering qualsevol altra pregunta. És que volíem acabar a mitja, ja ens hem passat uns minuts, però agrair-vos altra vegada a tots els que esteu així com a assistents, a tots els ponents també, per les vostres aportacions i donar-vos les gràcies altra vegada per les discussions i passem ara a aquesta pausa cafè on podem discutir les coses que s'hagin quedat pendents i després tornarem amb la pròxima taula rodona. Gràcies.